I avui a l'espai de l'entrevista hem convidat a Manolo Tomàs, portaveu de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, per a valorar el Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre, el cicle 2021-2027, que just ahir va sortir a exposició pública. Manolo Tomàs, bon dia. Tens el micro mutejat. Manolo, bon dia. Perdó. Hola, bon dia. I ara? Ara t'escoltem perfectament. No sé si us ha donat temps, Manolo, des de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, a mirar este document, este Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre, que va sortir ahir a exposició pública. En tot cas, quina és la primera valoració que en feu? D'entrada, una de les primeres dades que hem conegut és que este pla, pel que fa als cabals mínims, proposa uns cabals molt baixos, no? Al voltant dels 100 metres cúbics per segon, al tram final de l'Ebre i la major part de l'any. D'entrada, què us sembla esta xifra de 100 metres cúbics per segon, molt per sota de la que ha reclamat sempre la Plataforma? Bueno, nosaltres en principi vam començar a llegir ahir el Pla Hidrològic, que és molt llarg. Jo parlaré de tres punts de referència perquè tinguéssim una idea de per on va, però en principi sí que ho veiem amb preocupació. Ens genera una gran decepció aquest Pla Hidrològic tal com ho estem veient, perquè entenem que no dona una solució temporal o immediata a la problemàtica que estem patint al tram final del riu i al delta. No? I jo me voldria donar quatre pincellades molt ràpides d'una lectura ràpida. I és, ja ho has dit tu, ja ho has dit vostè, el tema dels cabals. Els cabals se queden tal com estan, ja no ho toquen. Per tant, els problemes que tenim d'intrusió marina, la falca salina que patins, el tema de l'erosió del delta, el tema de la subsidència i el tema de la regressió no s'afronten d'una manera sostenible, o sigui, d'una manera, diguéssim, sòlida i robusta. I en el tema dels sediments, que és un tema que nosaltres pensem que és important, bàsicament tot ho trasllada a el que seria estudis. I, clar, aquest Pla Hidrològic té una vigència del 2022 al 2027 i si se passen 5 anys estudiant, jo crec que malament anem, perquè la problemàtica que estem patint al Delta de l'Ebre requereix actuacions immediates. Això ens preocupa perquè no només dilata el que seria la solució, sinó que el nostre acompanyat dels cabals necessaris per espentejar els sediments cap a la desembocadura, realment este pla, en aquest sentit, no ens soluciona res. Però voldria fer una incidència a un tema, i és una lectura molt ràpida, però que ens ha saltat a la vista, que és en el tema dels regadius, que els augmenta en 37.000 noves hectàrees, no és una gran despesa, no és una gran, però és preocupant perquè segueix augmentant, però ens fixem en la xarxa Sénia i, curiosament, dona que en un termini de 5 anys la xarxa Sénia consumirà 52 hectòmetres cúbics de l'aigua de l'Ebre, quan la previsió, la que seria la concessió, són 72. Per tant, alerta al parche que aquí ja se produeix un sobrant. I s'està, d'alguna manera, s'està concretant el que la Plataforma estem denunciant, i és que s'està preparant una nova tongada de trasbassaments que seran minis textualment fareguts al trasbassament de Tarragona, escudant-se en el que seria en les concessions agrícoles no utilitzades. I ja per llei surt que la concessió agrícola del canal Xarta de Sénia no serà utilitzada en la seva totalitat. Llavors, bueno, nosaltres d'alguna manera ho hem d'estudiar amb més tranquil·litat. Evidentment, la primera impressió no és bona. Veiem que hi ha per un costat un missatge públic de per part del Ministeri de positiu, d'un missatge d'alguna manera que avança en el que seria la sostenibilitat, però el que és el que mana de veritat, que és la llei, que és el Pla Hidrològic, que és la llei fonamental en la qual depèn el futur del nostre territori, allí pràcticament queda tot bàsicament igual. La qual cosa es planteja el que fer. O sigui, què hem de fer davant d'això? Evidentment, haurem de presentar al·legacions, i això per descomptat, que farem al·legacions, però jo crec que aquí s'hauran de fer més coses que al·legacions. Jo crec que aquí, si ens presenten uns mesos a les Terres de l'Ebre bastant complicats, bastant complexos, les coses no són tal com semblen pel que s'està dient. Farem un compte que no tenim tants de suports com sembla, perquè molts de suports que diuen que ens van a salvar el territori al mateix temps potencien regadius i potencien trasbassaments, com el tema del reforç del Consorci de Tarragona, o la interconnexió de xarxes de la desalinizadora de Cubelles,
Per tant, és una etapa confusa que nosaltres la tenim bàsicament bastant estudiada, que haurem de parlar amb més tranquil·litat del pla geològic, però que en principi alerta que aquí ve de bastos. Per tant, ens estàs dient que segurament caldrà anar a la mobilització. En tot cas, està a exposició pública fins al 22 de desembre. En el cas, per exemple, del Pla de Protecció del Delta, sí que hi ha previstes comissions entre el Ministeri i la taula de consens per tal d'arribar a encaixos. No sé si en el cas del Pla Hidrològic creu que hi haurà negociació en aquest sentit i si seria necessària. L'experiència, sí, seria necessària la negociació, sí, però l'experiència que ens dona històricament és que nosaltres hem participat en tots els processos de redacció dels plans hidrològics de l'Ebre i hem anat a reunions, hem facilitat el que serien debats i aportació de dades, però no ha servit per a res. Una vegada s'ha redactat el document, és molt difícil el canvi. I en quant al Pla de Protecció del Delta, alerta, perquè crec que és la pàgina 35 de l'índex, diu qui realment fa aquest pla. I realment, aquest pla, segons diuen ells, el fa la Direcció General de Costes, la Direcció General d'Aigües, la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre i el CEDEX, no? I destinaran 18 milions per a estudis i actuacions parcials. No diu res, no diu res més, eh? Llavors, nosaltres el que estem dient i estem advertint és que un pla de protecció del Delta, sense tindre relació amb el que seria la baixada de sediments i cabals necessaris per aspectar aquests sediments i fer retirar la falca salina, perdoneu-me que ningú s'enfade, és una opinió que la podem defensar públicament en qualsevol debat, és una presa de pèl. Si no és arribar a la solució, és anar temporalment a callar algunes boques o a contentar algú, però no estem parlant de salvar el Delta, estem parlant d'una altra història. La política d'actuació només al litoral és una política que durarà dos temporals. I llavors, d'alguna manera, nosaltres aquí sí que volem ser, volem advertir. Creiem que és important que hi haguin comissions, que es treballi, que se coordini el que faci falta, perquè ningú s'enganyi. La llei és el pla hidrològic. Si el pla hidrològic no queda contemplat, tot el que es pugui parlar en comissions i sessions d'estudi i tal, no serveix per a res, en tots els aspectes. Per tant, el cavall de batalla seria poder incrementar aquests cabals mínims i també una gestió real dels sediments, perquè abans ens ho comentaves, Manolo, que l'únic que diu este pla hidrològic és que es faran estudis per valor d'11 milions d'euros, però sembla que fins al 2027 no hi ha previst anar més enllà. Claro, i a més, els estudis que es poden fer són alguns que són absurds, el riu Siurana, o sigui, no és un riu, el riu Siurana està trasbassat directament a Reus, no? Llavors, creiem que d'alguna manera el que estan intentant és dir, el que diu, se crearà una comissió d'estudi que allargarà el tema, que el farà podrir i que al final d'alguna manera vindrà un fet prou important i irreversible que d'alguna manera dirà, no, això no té solució, el que hem de fer és retrocedir. I nosaltres això volem alertar, que no ens confiem i que aquí crec que ho ha dit bastant bé, no? Hi ha un període d'al·legacions en el qual ho treballarem intensament i intentarem fer totes les reunions que faci falta i assistir el que faci falta, però mentalitzem-nos. O sigui, la nostra força, nosaltres només som escoltats, només som tinguts en comptes quan ens mobilitzem. I la Plataforma de Defensa de l'Ebre ho tenim bastant clar. O sigui, estudiarem, mirarem, alegarem, ho explicarem i nosaltres creiem que aquí aquesta oportunitat no la podem deixar passar. Si no aconseguim modificar aquest pla hidrològic, tenim un problema bastant greu al territori i que ningú s'enganya. Una actuació al litoral sense tindre en compte d'on té que vindre el reforç del litoral és una cosa de bona voluntat, però que a mig termini no servirà per absolutament per a res i nosaltres no podem perdre el temps. El temps va en contra nostra i tenim la possibilitat de buscar solucions sempre i quan se modifiqui el que seria la gestió del riu. I la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre no està per a labor i el Ministeri molt bones paraules, però de moment no el veiem molt predisposat. Pel que fa als nous regadius, abans ens ho comentaves, es preveuen 47.500 noves hectàrees que diuen que no vindran de noves detraccions del riu, sinó de l'optimització, no? dels regadius. En tot cas, sí que us preocupa esta xifra, ens ho comentaves abans, del canal Xarta-Sénia, no? La quantitat que es destinarà a regadiu respecte a la quantitat de la concessió. Segons el pla hidrològic, tal com s'ha escrit, sobraran 20 hectòmetres cúbics. O sigui, sobraran que no s'utilitzaran. Llavors, o sigui, d'alguna manera, aquí hi ha un excedent. I la clau del pla hidrològic no és només el que poguéssim tindre recursos per a poder
sortir de la problemàtica que tenim a les Terres de l'Ebre i al Delta, sinó que, a més, després del Pla Hidrològic de la Conca, ve el Pla Hidrològic Nacional, i la filosofia és d'alguna manera, és cobrir dels rius excedentaris, cobrir les necessitats dels rius que són deficitaris. I ja, en el corrent de la llei, ja surt que el Xerta Sénia és excedentari. Per tant, d'alguna manera que legalment, tranquil·lament, la comunitat de regants del Xerta Sénia o qui ells creguin convenients, poden vendre aquests 20 hectòmetres cúbics cap a Castelló. És la mateixa filosofia que el travessament a Santander, que ningú està discutint, és a dir, que només estem dient alguna cosa nosaltres, no? Per tant, d'alguna manera, la gran política de travessaments se traspassa en una política de mini-travessaments puntuals, concrets, que no és veritat, i l'experiència ho diu, que quan s'optimitzen els regadius baixa el consum de l'aigua, és tot el contrari, quan s'optimitzen els regadius s'amplien el que seria les xarxes de regadiu, i l'experiència la tenim en el Consorci de Tarragona. O sigui, les empreses de Tarragona optimitzen l'ús de l'aigua per a utilitzar menys aigua del Consorci perquè és cara, i què fa el Consorci? Amplia la concessió a altres poblacions que no, i ho dic ben clarament, i una boca ben clara, que no ho necessiten. El que passa que és que el Consorci necessita vendre l'aigua perquè ha fet un negoci de vendre l'aigua. I en el tema dels regadius passa exactament el mateix. Per tant, no hi ha una modificació substancial de la planificació hidrològica. I això vol dir que el nostre territori, que el nostre futur, que les nostres expectatives estan en perill. Per tant, no ens hem d'encantar. I aquí respectarem qualsevol iniciativa que es faci des de les Terres de l'Ebre. Però nosaltres tenim ben clar que farà falta una actitud clara, enèrgica i, d'alguna manera, de defensa del futur del territori del riu. I això passarà per accions de tècniques, científiques, jurídiques, i ho tenim claríssim, de mobilització. Però mobilitzaríem quan nosaltres creguéssim i la gent vulgui que s'ha de fer, no? De qualsevol manera i en qualsevol lema. Això s'ha d'estudiar, molt ben estudiat, perquè això va per llarg. I a la Generalitat què li demanen? Demanen també que presenti al·legacions? Creuen que caldria un front comú des de Catalunya en contra d'este pla hidrològic? Això seria d'esperar. El que passa és que la Generalitat té un problema, la credibilitat. O sigui, nosaltres entenem que la Generalitat té que fer al·legacions. Creiem que s'ha de treure del calaix la proposta de cabals ambientals de la Comissió per a la Sostenibilitat del 2008. Creiem que això és important perquè això encara està vigent. Però la Generalitat té un problema molt, molt, molt seriós. Com ha de discutir la política de regadius de la Confederació si ella és la promotora de regadius catalans? Jo penso, com ha de discutir la política de trasbassament a Santander si ella és la que està potenciant el Consorci d'Aigües de Tarragona expandint la venda de l'aigua? Com ha de discutir la gestió que es fa al riu quan la mateixa Generalitat planteja la interconnexió de xarxes amb una suposada desalinizadora a Cubelles Cunit, que és on acaba la xarxa del Consorci de Tarragona i comença la del Consorci d'Aigües del Ter Llobregat, de Barcelona? O sigui, quina credibilitat pot tindre la Generalitat per a defensar una postura de defensa del territori quan ella mateixa està participant d'aquest model? Per tant, aquí sí que encarinyo i d'alguna manera, jo no sé ja en com dir-ho, la Generalitat tindria que fer una reflexió sobre si realment la seva postura de cara a la defensa del futur del territori, de cara a la defensa de l'estat de la Vall del Delta, és una postura que és robusta i que es pot tindre d'alguna manera i és sòlida. Creiem que té que hi haure un canvi en la gestió. El Xerta Sénia no s'ha de tirar cap endavant, la desalinizadora de Corrit s'ha d'anul·lar i d'alguna manera s'ha de discutir tot el paper del Xerta Sénia. Això és del Segarra Garrigues. Això donaria credibilitat a la Generalitat. Però nosaltres en pensem que la Generalitat, això, em sembla que no té a la seva agenda. Tenim poc temps. M'agradaria fer-li encara una pregunta. Este dilluns va estar aquí a les Terres de l'Ebre el president de la Generalitat, Pere Aragonès, per a presentar este nou centre en resiliència climàtica. Com valoren la creació d'este centre i el fet que s'hagi escollit les Terres de l'Ebre per a la seva ubicació? Saludem la creació, felicitem els promotors d'aquest centre, creiem que és una iniciativa estupendíssima, creiem que és molt important un centre de recerca de l'abast que li poden donar, a més situat a Amposta, al cor de les, bueno, a les Terres de l'Ebre i al cor del Delta. Creiem que això uneix els dos temes importants, ja és l'anàlisi global i l'anàlisi territorial concret, el qual cosa pot ajudar moltíssim a buscar solucions, a buscar sinergies per a poder solventar la problemàtica que vivim.
ha sigut un gran encert i en això ho felicitem i en el poc que modestament poguéssim ajudar i col·laborar, que comptin en la plataforma de defensa de l'Ebre perquè ha estat una iniciativa molt loable i que jo penso que ens hem de felicitar i que tingui futur, que sigui reforçada i que tingui suport i però sobretot que el que ells diguin, sigui el que sigui, sigui escoltat, tingut en compte i sigui aplicat. Pensem que és molt important. Manolo Tomàs, portaveu de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies per estar avui al nostre programa i fer esta primera valoració d'este pla hidrològic de la Conca de l'Ebre per al període 2021-2027, que va sortir ahir a consulta pública. Moltes gràcies i bon dia. Moltes gràcies. Bon dia. Bon dia.